A continuació anem a veure què és jQuery, com funciona jQuery, com podem crear elements, com podem modificar els seus estils, crear animacions i utilitzar plugins. Inicialment, recordeu, jQuery és una llibreria JavaScript, per tant, per utilitzar-la només necessitem descarregar-nos el .js que tingui tota la llibreria de JavaScript. Això li donem aquí a Download i en Download tenim la versió comprimida. O clic dret guardar enlace perquè ens guardarà l'arxiu JS, o si no podem obrir-lo per aquí. Tot això és a l'arxiu JavaScript i el guardarem en un arxiu nou, que li direm igual que aquest nom d'aquí. Això és l'arxiu que ens hem de descarregar. Llavors podem aquí crear el nostre arxiu, i li copiem tot aquest contingut. Ja tenim el nostre arxiu JavaScript aquí. Això és la llibreria de jQuery. Ara, quan vulguem utilitzar aquesta llibreria de jQuery, l'hem de vincular i després vinculem el nostre JavaScript, al qual programarem tot el que tinguem que programar. Anem a veure, per què serveix jQuery? jQuery serveix per accedir per modificar el que seria el DOM, modificar els diferents elements a HTML. Els tags HTML, a més de més coses, però ens facilita el que seria la vida amb el JavaScript. Per veure alguns exemples, anem a començar. Primer de tot, el que anem a intentar és que, per exemple, quan es carregui tota la pàgina, el document H1, el tag H1, ens aparegui en un color de fons blau. H1 contindrà això d'aquí. Llavors, jQuery es basa en... Nosaltres comencem sempre amb $, seleccionem utilitzant un selector CSS. Si ens fixem aquí en el nostre codi HTML, el selector CSS que ens permet seleccionar H1 és el mateix H1. Aquí puc dir-li selecciona els H1, punt, i ara si vull canviar els seus estils, CSS, parèntesis, i el color de fons, background color, i ara el color copy, blue. Molt bé, següent punt. Igual que quan ens passa amb JavaScript, si jo intento accedir a un element, haig d'estar segur que existeixi aquest element. Per tant, tenim diverses opcions. Per estar segurs que aquest JavaScript s'executa, aquest d'aquí s'executa un cop carregada la web, li podem afegir per aquí el defer. I ara ja li en diem executar JavaScript un cop carregada la web. Si no, també el que podem utilitzar és el document ready i dir-li que un cop carregada la web escrigui, per exemple, la funció inici, i dintre la nostra funció inici li posem tot el codi que volem que s'executi un cop carregada la web. En aquest cas, al escriure-ho d'aquesta manera, ens estalviem tenir que posar el defer. Si trec el defer, veieu que continua funcionant exactament igual. Molt bé, què més podem fer amb jQuery? A més de canviar els estils, podríem accedir als estils. Si vull saber quin és el color de fons que té aquest element, doncs puc fer un console log del h1.css background color. Fixeu-vos que la funció és la mateixa, és la funció CSS de l'element seleccionat, que és això d'aquí, això s'ho seleccionat. Però si només li passo un paràmetre estic obtenint el valor, si li passo dos estic establint el valor. Què més podem fer? Podem fer una petita animació, podem fer animacions, si jo vull... podem modificar els estils i fer animacions.
Si jo vull fer més gran aquest H1, tenim molt fàcil, no? Jo vull, per fer-lo més gran seria .css, anem a augmentar el seu eighth i li posarem que sigui de eighth i li posarem que sigui de més 50 píxels. Vale, anem a augmentar-lo una mica més, 150. Vale, veieu que se'ns augmenta. Ara si vull que m'augmenti amb una animació, aquí en comptes de CSS utilitzarem un animate i a l'animate rep dos paràmetres. El primer paràmetre són, amb una nomenclatura JSON, els estils que jo vull modificar. Doncs, primer paràmetre és un JSON, vale, això d'aquí és nomenclatura JSON, recordeu, altura, 2 punts i el nou valor que vull que tingui. Segon paràmetre li puc indicar diferents estils de l'animació. Configuracions d'animació, per exemple, molt típic és el duration, quan vull que trigui. Doncs vull que triguis un segon, això sempre és en milisegons, en fer aquesta animació. Vale, ja hem augmentat doncs, en un segon. A deixar-la en 100 perquè no sigui tan gran. Vale, aquí ja tenim. Li podria afegir més coses, per exemple, un complete. Què vull que faci? Doncs anem a dir-li aquí que executi una altra funció. Per exemple, change color red. Això és una funció que nosaltres aquí podem definir com una funció anònima o podem definir una funció part, change color red, i podríem agafar, seleccionar l'element que ha llançat aquest evento, vale? En aquest cas seria pues, el h1, .css background color red. Un cop s'ha acabat l'animació, agafa i canvia el color de fons a red. En comptes de dis també podríem seleccionar un h1. Veureu que té moltes funcions, com és la funció hide, show, per mostrar i ocultar elements. Anem ara a veure com podem crear nous elements amb HTML i com podem vincular eventos. Per crear anem a fer un primer exercici, que és aquest d'aquí, que ens diu que quan es cliqui sobre el div addIf ens crea un div de la classe addIf dins d'omnodes. Aquí és, quan cliqui aquí dins, m'ha de crear aquí dins un div que contingui el text que hi hagi aquí dins en l'input. D'acord? Molt bé, per fer això primer haig de vincular a l'esdeveniment perquè al clicar aquí faci alguna cosa. Per clicar a l'esdeveniment, per vincular a l'esdeveniment és, nosaltres venim aquí, selecciono sobre quin element vull clicar, en aquest cas és aquest d'aquí, no? Diu addIf. Doncs el seleccionem amb un selector CSS, recordeu, amb CSS per seleccionar a través d'un ID és amb almohadilla, i li dic que quan cliqui, això és amb la funció click, per vincular-li un event de tipus click, ho podem fer amb la funció click, veureu que ho podem fer de moltes formes, ens cridi una funció que, per exemple, podem dir com vulguem. En aquest cas li diré click addIf. I click addIf, què farà? Doncs farà això d'aquí. Function, click addIf. Ha de crear un div de la classe addIf. Per crear un div o qualsevol tag amb jQuery és molt senzill. L'únic que necessitem és escriure $, parèntesis, i aquí dintre li poso el codi HTML que vull crear. Jo vull crear un tag div. I això em crearà el nou div, que m'ho puc crear, m'ho puc guardar en una variable. Aquest div encara no està situat dintre de res i encara no li hem afegit cap text, encara que li podríem afegir text aquí dins, inclús li podríem afegir per aquí els atributs, però anem a fer-ho tot amb jQuery per practicar-ho. En aquest div què li hem de dir? Li hem de dir que sigui de la classe addIf. Per establir una classe, agafem l'element en el qual li volem establir la classe,
punt set class i li posem la classe que volem que tingui, és add div. El contingut d'aquesta classe és el text indicat dins de dades, el modi de dades, que és un input, és aquest input d'aquí, així que hem d'accedir fins a aquest contingut. Contingut és accedim a l'element amic de dades, i en aquest cas el contingut, fixeu-vos que un input no té codi HTML a dins, sinó que el valor que l'usuari introdueix dintre d'un input és el valor que se'n guarda en el seu atribut value, encara que no el tingui, encara que no l'haguem especificat, sempre el té. Llavors, per obtenir el value, això és amb punt value. Crec que és punt value és amb jQuery, amb JavaScript, jQuery value. Si teniu dubtes, mireu sempre la documentació de jQuery, que és bastant interessant, està bastant ben feta. Punt value, fixeu-vos que és punt val, per obtenir els valors d'input, select, text area, etc. Perfecte, molt bé, doncs punt val. Ara, un cop ja tenim el contingut, anem a establir-li el contingut dintre d'aquest div. Nou div, punt. El contingut d'aquest div, fixeu-vos que no és punt val, perquè és un div, no és un input. En els inputs, en els divs sí que tenen contingut HTML i per tant el seu contingut és punt HTML. Llavors, si jo escric només punt HTML, obtinc el contingut HTML. Si vull modificar-lo, és punt HTML i li estableixo el nou contingut que vull que tingui. Per últim, aquest div l'haig de situar en algun lloc. Per situar-lo en algun lloc, primer haig d'accedir a on el vull situar. Diu que l'hem d'afegir dins de DOM nodes. Doncs seleccionem DOM nodes i per afegir alguna cosa podem fer amb punt append i que vull afegir al nou div. En principi jo clico aquí, clico a new div, ens està donant un error que diu set classes not a function. A veure, anem a buscar-lo, jQuery set class, add class, doncs això està malament, en comptes de set classes, add class. Perfecte. Posem per aquest text, clic, ja el tenim. D'acord. El següent punt diu, quan es cliqui sobre un element, set content preview, aquest és una mica més complicat ja, diu, crea un div amb el text set content preview de la classe content preview dins DOM nodes. Primer de tot, anem a fer la primera, perquè diu quan es cliqui sobre el div set content preview que faci alguna cosa. Recordeu que sempre la vinculació d'esdeveniments la farem aquí dalt. Perquè això és quan es carrega la web, vull que li vinculis aquests esdeveniments en aquest moment, i aquesta funció s'executa només quan s'executa l'esdeveniment clic. Per tant, anem a fer aquí la funció aquesta set content preview. Ara, ha de crear un div amb el text set content preview. Bé, doncs nou div, aquí el contingut el mateix podríem fer-li nou div.html i entre cometes posar-li set content preview, o inclús en el moment en què creem el mateix div podem establir-li el contingut del div. Ara, això ha de ser la classe set content preview. Doncs vinga, nou div.add class set content preview i l'hem d'afegir dins de DOM nodes.
dòlar nodes punt append al nou div. Vale. Set content preview, cada cop que cliqui em crea un nou element set content preview. Ara el següent que em diu és que al clicar sobre el div creat, és a dir, sobre cada un d'aquests, m'ha de demanar un text a l'usuari i mostrar-lo dins l'element anterior. Per tant, si clico sobre aquest set content preview, el text que m'introdueixi l'usuari ha d'anar aquí dins. Vale? Per tant, ara hem de vincular un esdeveniment, però en cada un d'aquests. No? Cada cop que creo un element, li haig de vincular un esdeveniment. Vale, doncs, cada nou div que jo creo, quan cliqui, vale, vull que em modifiqui el contingut anterior. Vale, doncs, un clic, ficarem change content preview. Funció change content preview, ha de demanar a l'usuari un text i mostrar-lo. Vale, això és el que ha de fer aquesta funció. Doncs primer anem a demanar a l'usuari un text. Podem fer amb un alert mateix. I mostra'l dins l'element anterior. Vale. Per mostrar-lo dins l'element anterior, primer hem de saber sobre quin d'ells hem clicat. Això és com el que hem fet abans. Vale? Per accedir a l'element que està executant aquella funció, igual que hem fet aquí, és amb $this. Llavors, aquí és l'element actual, és $this. Vale? $this és l'element actual. Vull accedir a l'element anterior. Per moure'ns entre els diferents elements, amb jQuery ens podem moure amb el següent germà, el germà anterior, el seu pare, els seus fills. Vale? Doncs els germans s'anomenen siblings. Llavors, per accedir al germà anterior seria preview. Vale? Accedeix a aquest element, accedeix al germà anterior. Un cop ja tinc aquí podria especificar el germà anterior, que per exemple sigui del tipus div, però en aquest cas és qualsevol germà anterior. Per tant, no fa falta que li indiqui un en concret. I vull modificar el seu contingut. Vale? El contingut del germà anterior és el HTML, i aquí li posarem el nou text. Clico en aquest, indica... Ui, això no és un alert, serà un prompt. Ara sí. Vale, l'alert, ara. El prompt és el que em permet escriure text, per tant jo clico aquí i em canvia el contingut anterior. Vale, això és ell mateix, és a dir, l'element que he clicat, accedeixo al germà anterior, li modifico el contingut HTML per al text que m'hagi introduït l'usuari. Següent punt diu quan es cliqui sobre del preview node. Molt bé. Crea un div amb el text preview remove de la classe tal. Vale, doncs vinga, primer tot a clicar aquí dins, que faci alguna cosa. Aquí creem la nostra funció del preview node. Ara ha de crear un div amb el text remove preview. Vale, doncs ja sabem com crear un div. Remove preview de la classe del preview node. Doncs igual que he fet abans. Podríem inclús concadenar. jQuery permet concadenar, que si us fixeu hem creat el nou div i després li hem afegit la classe, doncs ho podríem fer tot junt, perquè normalment les funcions jQuery retornen el mateix objecte. Per tant, jo creo l'objecte i ara aquest objecte d'aquí li canvio li afegeixo una classe que sigui del preview node
ara, doncs el mateix que hem fet més o menys abans, accedim a DOM nodes, append, i li afegim el nou div. Un cop tinc afegit el nou div, diu que al clicar-lo elimini el node anterior de la classe. El node clicat. Per tant, anem a fer que en aquest nou div, al clicar-lo, creï una funció que sigui clic, delete preview node. Que és el que ha de fer aquesta funció. Elimina el node anterior al node clicat. Vinga. Funció delete preview node. Ara, per eliminar un element, simplement hem d'accedir a l'element i fer un punt remove perquè l'elimini. Llavors, primer hem d'intentar accedir a l'element. És el node anterior al node clicat. El node anterior és amb ell mateix, punt preview, i per eliminar-lo, node anterior, punt remove. Actualitzem aquí, afegim un div, i anem a fer aquí un remove preview, ens va borrant els anteriors. A continuació anem a veure com podem utilitzar els diferents plugins de jQuery. En aquest cas anem a veure com utilitzar el plugin de Slick. Slick és un plugin que ens permet fer això, que serien els diferents carrusels aquests. Veure que és bastant senzill. Ens anem primer a Get It Now, i donem a Download, o podem utilitzar per aquí els diferents CDNs aquests públics. Jo li dono el Download, tenim aquí el nostre Slick, que és això d'aquí, i el que farem serà descomprimir aquesta carpeta dintre la mateixa carpeta del nostre projecte. Aquí el tenim. Aquí realment hi ha moltes coses, no necessitem tot això de l'Slick. Finalment l'únic que necessitem serà l'Slick min JS i el Slick theme i el Slick min.js. Anem a vincular-los primer aquí dalt. Sobretot després he vinculat el jQuery i abans del nostre JavaScript. Fem un script i anem per aquí dins i anem a vincular-los. Necessitem, si tenim una aquí, Slick theme JS, primer l'Slick CSS, perdó, això no és l'script, això ho vinculem amb el link CSS, i aquí Slick CSS. Anem a vincular-li també a l'Slick theme. I ara, un cop ja tenim els CSS, vinculem el JavaScript corresponent de l'Slick. Tota la resta són exemples, però realment només necessitem aquests 3 arxius per treballar.
Molt bé, ja tenim vinculat a l'Slick. L'exemple de l'Slick el farem aquí. Vaig a comentar aquesta part inicial. Llavors l'Slick el que ens permet és agafar un div, un div, i dir que els diferents divs que hi ha aquí dintre es converteixin en sliders. Per veure això, aquí realment li podem afegir imatges, o podem no afegir-li imatges, li podem directament posar-li un text. Si li volem afegir imatges, doncs simplement li vinculem les imatges aquí dins del nostre HTML. Ara per JavaScript el que hem de fer és dir-li que volem que converteixi això amb això d'aquí, aquest primer div d'aquí, amb un slider, que estarà format per 1, 2 i 3 slides. Per fer-ho utilitzarem evidentment el plugin. Llavors nosaltres venim aquí, seleccionem el div que volem que es converteixi en un slider, és aquest aquí. Selector CSS, i ara per convertir-lo en un slider li diem Slick. Converteix-ho en un slider. I aquí dintre li escriurem amb un JSON, notació JSON, la configuració que volem que tingui. Aquí tenim tot un exemple de diferents propietats que pot tenir. I de fet aquí baix, tot això són exemples, si us fixeu, és agafar un element, transformo en un slider i aquí dintre les configuracions que pot tenir. I més a baix teniu totes les propietats. Tot això són les propietats que li puc indicar. Per exemple, si vull que autoplay sigui true, aquí diu per defecte és false. Si vull que automàticament es vagi donant voltes, venim aquí i li diem autoplay true. Què més volem que tingui? Fletxetes per moure's endavant i enrere. Arrows true. Anem a veure ara més o menys què és el que ens està fent. Fixeu, hi ha una imatge que no me l'ha carregat bé. Imatge la imatge 2, imatge 1, la imatge 3. Aquest GIF no, és JPG. Ja tenim el nostre slider creat. A l'hora d'afegir, aquí les configuracions són bastant senzilletes, no té molt senzill, no té molt problema. El problema tenim a l'hora d'afegir-li si us fixeu els botonets per moure'ns a la dreta i a l'esquerra, que serien les arrows. Els arrows sí que els tenim, però no estan gaire visibles. El que anem a fer és fem aquest element una miqueta més petit anem a crear les nostres pròpies fletxetes, que així jo crec que potser les veurem millor. Per crear les nostres fletxetes aquí podem ficar-li previous arrow i el que volem que tingui. Si us fixeu per defecte aquest és el contingut que vol que generarà la fletxeta. Jo li puc dir previous arrow, vull que sigui un div que posi previous i en el next arrow vull que sigui un altre div que posi div. Aquí és un div, però aquí li puc afegir-li una classe, una ID, per donar-li tots els estils que jo vulgui. Si fixeu, ara aquí sí que ja s'ha aparegut. Jo quan cliqui next em va cap al next
si clico Previews em va al Previews. Llavors ja podem aplicar tots els estils que vulguem. Aquí en comptes d'un div també podria ser una imatge, per exemple, per col·locar el botó anterior i posterior davant, darrere, etc. D'acord? Després també ens permet establir diferents configuracions segons l'amplada, és a dir, una configuració una mica responsive. Si per aquí busqueu responsive, teniu un exemple com funciona i és bastant senzill. Jo tinc la meva configuració per defecte, però el que li puc dir és que quan hi ha una configuració responsive, segons el tamany de la pantalla vull que tinguis uns settings. Si el tamany de la pantalla és un altre, uns altres settings. Un altre tamany de pantalla, uns altres settings. Sempre és per defecte, agafo això d'aquí. Si és més petit que aquest breakpoint, agafaré els settings d'aquí baix. Si és més petit que aquest breakpoint, els settings d'aquí baix. Per exemple, ara anem a fer que quan la pantalla sigui menor a 700 píxels ens surti una única imatge. Ara aquí ens està sortint dos. Si vull que ens surti més d'una imatge, aquí li puc dir slides to show, doncs inicialment a posar-li un 2. Fixeu-vos que ens apareixen dues imatges. Igual que slides to show, això són quantes imatges es mostren, slides to scroll són quantes imatges es passen. Anem a canviar això i anem a dir-li que ara anem a afegir-hi una configuració responsive i direm en aquesta configuració responsive quan tinguem un breakpoint de 700 píxels, un breakpoint de 700 píxels, vull que tinguis els següents settings. I aquí en els settings li direm, doncs, una única imatge, slides to show només una, i podem ocultar, per exemple, els botons aquests. Per ocultar aquests botons seríem arrows false. Ara tenim això. Si es fa més petit, fixeu-vos que només apareix una imatge, ens han desaparegut les dues fletxetes. Si el faig més gran, m'apareixen dues imatges i el previous i el next. Per últim, anem a veure com jo puc com podem crear nous slides. El següent punt seria que quan cliquem sobre aquí, sobre aquest anem a fer ara que clic aquí, en aquest slider, m'afegeixi una nova diapositiva d'aquestes. Per afegir un slide, aquí a la documentació teniu un exemple de com fer-ho. Fixeu-vos que diu add and remove, com podem afegir i eliminar un slide. Doncs, per afegir un slide, veieu que és bastant senzillet. Aquí el que t'he fet és, primer he creat el slider aquest d'aquí davant, és la configuració de tot això. I el que t'he dit és que quan cliqui sobre add slide, que és aquest slide d'aquí dalt, incrementa un comptador que té del número de sliders que hi ha, perquè aquí dintre surti el número de sliders que hi ha, veieu que és 1, 2, 3, això és per la variable aquesta slide index, i per afegir un slide simplement agafa el slider en el qual li vol afegir el nou slide, fa un punt slick i aquí li escriu slick add. Aquest paràmetre d'aquí està indicant-li vull afegir-li un nou slide. I a continuació el contingut de l'slider. Per eliminar-lo, slick remove, el mateix, accedeix a l'slider que vol eliminar un dels slides, una de les diapos, diguem-ne, fa un punt slick i aquí dintre en comptes de slick
li posa slick remove i li indica el número de slider que vol eliminar. Vale? Doncs vinga, nosaltres anem a afegir un nou slider al clicar aquí, en exercici 02 slider. Doncs bé, primer tot afegim l'evento del tipus click en slider, no, aquí exercici 02 slider, anem a donar-li una idea. Títol slider. Doncs vinga. Això sempre la funció inicia perquè estem vinculant-li un esdeveniment inicial. Vale? Jo vull que el clic aquí dintre, add new slide. Vale, ahí. Un clic, create new slide. I ara anem a definir la funció add new slide. Funció add new slide. Què farà? Doncs ha d'accedir primer a l'slider, és aquest d'aquí. Recordeu que aquest és el div que jo selecciono, transformo un slider i li dic .slick add, perquè li vull afegir un nou, i aquí dintre el nou slider que jo vull afegir. És a dir, el nou div. Vale? Això normalment serà un div i aquí dintre el contingut que jo vulgui, vale? O bé li afegeix una nova imatge o bé li puc afegir un nou títol, podria inclús afegir per aquí. Vale? Cada cop que cliqui m'afegirà un nou slider amb aquest text. Fixeu-vos que és un nou slide, si torno a clicar m'afegeix un nou slide. Per últim anem a veure un últim plugin que és el jQuery Validate. És un plugin que ens permet crear validacions i missatges personalitzats. Doncs igual que en l'altre plugin, el primer que hem de fer és descarregar-nos-el. Anem aquí al jQuery Validate, anem a la Home, i per aquí tenim el download. Aquí tenim el source o, bueno, no, és jQuery Validator 1.19. Vale, doncs el mateix, copiarem aquesta carpeta dintre del nostre projecte, igual que hem fet amb la carpeta de l'Slick. Si obrim jQuery Validate, doncs veureu que hi ha moltíssimes coses, igual que amb l'Slick són demos, exemples, informació del package. Què necessitem nosaltres per utilitzar el jQuery Validate? Doncs bàsicament dintre de dist necessitarem el jQuery Validate.min i posarem els dos, aquest i l'additional methods. Un és com el mínim dels mínims i l'altre és per fer més tipus de validacions. Seguint amb els exemples anteriors, el vinculem aquí dins. Aquest no té cap tipus de JavaScript. Vinga, anem aquí, script, source, jQuery Validator, distribución, la versión min, tanquem per aquí, i script, source, jQuery Validator, dist i additional methods. Ara que ja tenim la nostra jQuery Validate, he ocultat tots els exemples anteriors. Ens centrem ara en l'exemple de validació del formulari. Anem a validar aquest formulari i la validació d'aquest formulari la farem aquí a continuació. I diu no s'ha d'enviar el formulari i es mostrin missatges personalitzats en els casos en què l'edat no sigui un número entre 0 i 99 anys i el nom no estigui format per entre 3 i
20 lletres. Vale? Vale, doncs vinga. Per validar el formulari, què necessitem? Doncs simplement és, com sempre en jQuery, seleccionem primer sobre què és el que jo vull tractar, en aquest cas és sobre aquest formulari d'aquí. Formulari. Vale? I ara, com que hem importat la llibreria de validate, jQuery validator, puc fer .validate i a continuació li especifico les validacions que jo vull fer. D'acord? El validate rep bàsicament dos paràmetres. El primer paràmetre seria el conjunt de regles que vull especificar, que tinc aquí. Les regles les puc especificar aquí, en aquest JSON, però també les puc especificar de forma HTML. Normalment les agafaria també correctament. Anem a especificar-les aquí en el JSON, que diu que l'edat no sigui un número entre 0 i 3 anys. Pues, això com li diríem? Pues li diríem edat. Sempre aquí posarem el name de l'input que volem validar. És edat. I ara d'aquesta edat, quines són les regles que vull que tingui? Això seria el min length no seria, si anem a documentació, veureu que hi ha un apartat de la documentació que ens surten aquí, build of validation methods, són totes les propietats que jo vull comprovar. Per exemple, min length és per longitud, número d'elements, però jo vull el min, no? O inclús podríem ficar-li un range, però anem amb el min. Doncs això és min i el valor mínim, un 0, max, que és aquest aquí, 99. I quina altra validació hem de fer? El nom. No estic format per entre 3. Doncs nom. Ara sí que és, no? Min length, perquè diuen 3 i 20 lletres sense números. Anem a utilitzar aquí el min length. Tot junt, 3 max 20. I ara aquí a continuació el que li indiquem, podem copiar i enganxar exactament el mateix. Aquí m'ha faltat indicar-li una coseta. Això d'aquí són les rules, les regles que ha de complir, i això d'aquí són els missatges. I tot això va dintre d'un altre JSON. Fixeu-vos que aquí hi ha molts JSONs, però ens hauria de quedar alguna cosa d'aquest estil. Validate té un JSON format per les rules, format pels messages. També li podem afegir altres propietats addicionals. I això són les regles, i aquí en els messages li indico, quan no compleixi el mínim, vull que surti un missatge que digui el mínim és de 0. I aquí és de 99. Ok. I ara venim aquí. Fixeu-vos que sí,
poso un 9 no passa res, si poso un valor més gran, vale? Surt el missatge aquí al meu costat, igual que el text. Si el text té només una lletra, mínim 3 lletres, i si li donem a enviar, doncs no s'envia. En el moment que compleixo les regles, ja se m'envia el formulari. Per últim, anem a veure com podem combinar el que serien les regles establertes aquí amb regles també establertes en el propi HTML. Per exemple, en aquest cas ens està demanant que siguin només lletres. Podem utilitzar el pattern que tenen els propis inputs per indicar que aquí només puguin rebre qualsevol lletra que es pot repetir infinitament. Aquí li podem aprofitar per establir que sigui entre 3 i 20, aquí dins, en comptes de qualsevol. Però també ho podem combinar. I aquí dintre ara el que farem serà afegir-li, fixeu-vos que en la part de rules no hi ha cap, perquè ens agafaria la rule definida aquí en aquest pattern, i aquí dintre li podem afegir un nou missatge, que seria per, si no compleix el pattern, posa-li un missatge que li digui a l'usuari només lletres. Home, que si posem lletres, posem text, només lletres. I ja ho teníem.